La paraula intempèrie a mi m'encanta perquè et lliga amb això, no? Dir, va, la valentia, però també el sofriment, no? Hi ha les dues coses, l'inesperat. Per un costat era una paraula per definir canvis meteorològics i per un altre és estar a l'aire lliure, estar sense sostre. Són idees tan, en fi, tan modulables que em sap greu parlar-ne perquè és fàcil dir qualsevol cosa i encaixar-li, saps? Sempre he treballat a la intempèrie. Està clar. Esta es pràcticament la geometria de la intempèrie. Tu tens unes idees, però de cop el context canvia, com t'enfrentes amb elles i fas un diàleg. Bueno, la intempèrie és una paraula extraordinària, no? La intempèrie és un projecte artístic que neix fa 3 anys i va ser una proposta que vaig fer als amics de Tinta Invisible al voltant del que és el nostre temps. I una de les coses que per mi defineix aquest temps que vivim és aquesta existència a la intempèrie. No? Es tracta de facilitar l'accés a l'obra d'art de grans artistes amb un preu raonable. Durant 3 anys el subscriptor pagava 50 euros mensuals i gràcies a això doncs, pot tenir obra original d'artistes destacats com els que formen part del projecte a un preu molt més reduït del que és el mercat de l'art convencional i a més amb una obra que té una substància pròpia i té doncs, una unitat. Penso que una de les coses maques és aquesta, el privilegi d'estar tan a prop d'aquests doncs, moments de creació. No? I de fet, bueno, exceptuant l'Alfredo, no, no els altres... Sí, havíem... potser el treball de l'Alfredo va ser el, no? Com el més decidit. Semblava el més complicat a priori no? Perquè ell viu a Nova York i no, el fet aquest d'aprofitar quan ell venia aquí a fer una xerrada concretament i era el que poder dubtàvem més al principi. Sí. Per, hi havia el neguit, no?, de si cosa. Ho podríem resoldre així sense haver de fer viatges o aprofitant realment la vinentesa. Quasi a distància, no? Però no. La CC ho va clavar l'estamp. ¿Cuál es la diferencia mayor, entre, según tú, entre la original y la tuya? Aparte de que sea... Es el magento. El magento, 5% más, sí. Más cálido, nada más, ¿no? Sí. Mira, es tan leve la diferencia que me tienta quedarme con el absoluto original. El tuyo, ¿no? Sí. Vale. No es porque sea el mío, sino que porque es el original, porque es el lugar... Vale. I de fet tots els projectes que hem anat fent no sempre han estat molt agraïts. No, i de fet, aviam, amb l'Alfredo va ser això, que ell ja directament era una proposta clara, no? Clara. Sí. Era una imatge, una fotografia, sí. No? Que però només s'havia de resoldre. Les variants, no? Sí, tècnicament i el paper que es triaria. Però no hi havia masses dubtes de la proposta que era. Amb altres autors, en canvi, doncs hi ha hagut allò, la possibilitat d'escollir o de debatre o quin dels treballs finalment acabaria incorporant-se en aquesta col·lecció. I això també ha sigut interessant, no? Pues ara recordant el de Vallí, on hi havia processos molt, molt diferents, sí. I més d'un hauria pogut funcionar per al projecte aquest. Això que pot funcionar és aquesta idea d'estripar el paper sense mirar... Bueno, aquesta és una obra més lírica, més minimalista, no? L'altra és més irònica, més... No, clar, no té el punt de crítica que té aquesta. Visualment és molt contundent, el pot. El pot? Sí. Al final també la sensació del projecte és com un màster, no? Sempre que acabem un projecte d'aquests és com fer un màster, no? Perquè
és algú nou, algú que treballes, tot i que n'has fet d'altres, però sempre et sorprenen coses o... Sí, sí, com un repte estimulant, realment, perquè sense saber fins on es pot arribar, però clar, a més la sort aquesta, no?, de treballar amb autors que ho fan tan bé, doncs d'alguna manera també aixeca el sostre d'aquí del taller, no? I ara que estem en aquests baixos, doncs hi ha moments que sembla que... Oh, i el nostre, també. A mi em fa un pujadot, també. Sí. I al final treballar per aquesta gent, no? Perquè, al final, cap són gent que sempre... Que no, sempre... Que has admirat. Que has admirat, no? D'alguna manera, no? Hi ha aquesta mena de trencament dels mars, de trencament dels límits i de buscar el que et deia abans, aquesta mena d'ordre col·lectiu, d'ordre no controlat, d'ordre que tingui alguna cosa més geològica o climàtica que humana gairebé. Doncs vam treballar amb la Fundació Pere Mitjans, oi? I amb la gent que allà que té tipus d'impediments, a vegades impediments més físics, més manuals, a vegades impediments més de coco. No sé, tenia ganes de fer una cosa amb ells i vam idear això de que cada un d'ells fes dibuixés un arbre amb una planxa de coure i llavors ho feien amb el punxó. De fet, és l'únic gravat de la col·lecció, pròpiament. En Plensa incorpora el gofrat, no? Però no és... en aquest cas, la peça d'en Pere Jaume és la més clàssica, d'alguna manera, no? A mi el que m'agrada més és que el resultat del conjunt doncs dona una visió complexa del que és el món de la imatge, del que és el món de la crítica, del que és el món de la reflexió sobre el nostre temps, sobre l'art del nostre temps, des de mirades molt diferents. L'Eulàlia també ha sigut el... Sí. Ha estat com la més... No? Com la... Sí, bueno, hi ha hagut més en... Més debat, diguéssim. Més debat, no? I més unes quantes propostes també, eh? Sí. I d'aquestes quantes propostes, finalment sí que cada cop es anava tancant més el camí i es va imposar un bodegó molt contundent. Contemporani. Molt contemporani, també, i una peça radical i forta. Parlem del tema del packaging, que és un segut leitmotiv, de la toxicitat del cos, bastant, ja directament un orga del cos, no? I, bueno, i de la cuina, també la cuina del creador, no? I aquest verd, aquest verd com... El fluor, no? Bueno, el fetge, el Saturn, el gran aliat dels artistes. El Jaume també va ser, de fet, va ser resoldre tècnicament aquell esbós que ens va ensenyar a la pantalla un dia, no? Que és una escultura, no? Una visió tridimensional d'una escultura doncs, passada al paper. Hi havia un repte tècnic que era com es resolia un gofrat que volia incorporar en la imatge. I que encaixés exactament. Que encaixés exactament en precisió en la imatge. No deixa de ser allò una obra seva, no? Sí. Molt allò reconeixible. Sí. Sí, sí. La llum del dia es veu. Sí, home. Com la llum del... Home, perdona. No. Bé, aquí es veu claríssim. Sí. És que la llum quan li ve resant, sí. És quan... És una subtilesa al tacte, però... Mira, quina meravella. Mira l'ara, veus? No, home, i tant. Molt content, i tant. Encantats, bueno, amb les ganes doncs, de veure el conjunt realment. Clar, bueno, ara queda el text, del Manel. Vull dir, ara queda el text del Manel, que suposo que tancarà el cercle aquest, i ell també que ho ha viscut així, sí. En primera persona, doncs, l'evolució del projecte, doncs ja hi està treballant. I això, les ganes de veure el conjunt complet i poder-lo disfrutar i ensenyar-lo sempre, no? El mercat de les flors. Recordo Pina Baus i el seu cos, a la intempèrie. Sota els astres, sota els arbres, la llum del cos amorós, del cos revoltat i la seva ombra.